Em diuen que tenim... Podem parlar amb en Joan Carles Peris en aquests moments? M'escolta el Joan Carles? Hola, Elena, què hi ha? Sí, hola, Joan Carles. Bé, explica'ns quina és l'última hora en relació amb aquest atemptat al satíric Charlie Hebdo. Bé, jo em trobo allà davant del lloc on estan encara treballant la policia, els bombers, les ambulàncies, davant de la redacció de Charlie Hebdo, l'edifici de Charlie Hebdo. El president Hollande, que encara és aquí, ha sortit fa uns moments a fer unes declaracions davant la premsa, davant dels nombrosíssims mitjans de comunicació que ens hem concentrat aquí. Ha confirmat les mortals, 11 morts, dos d'ells són policies, hi ha 4 ferits també molt greus, en estat crític, i 6 ferits més. Aquest és el balanç provisional d'aquest atemptat que haurien comès entre 2 o 3 persones amb armes automàtiques que han entrat a la redacció i han disparat indiscriminadament. No sembla confirmar-se l'utilització d'un llançagranades, però sí, en tot cas, armes automàtiques. Després han fugit i el desplegament de policia en aquest moment a París és impressionant per intentar localitzar-los. El president Hollande ha fet una declaració, en fi, molt d'acord amb l'estat de xoc en què es troba ell, el seu govern, en què es troba el país també després d'aquests fets, cridant a tothom a la unitat, dient que aquest migdia hi haurà una reunió d'urgència del govern. A més, s'ha activat tots els mecanismes antiterroristes i ha recordat que Charlie Hebdo era un setmanari, una publicació amenaçada que havia estat protegida, que a més, també que el desplegament policial d'aquests últims dies davant les amenaces explícites d'estat islàmic contra França s'havien intensificat les vigilàncies i s'havia aconseguit impedir altres atemptats i que inevitablement ha dit que França sempre estarà amenaçada perquè és un país de llibertats. L'actitud del president era, com diem, la que correspon una mica al país en aquest moment, un estat de xoc, tot i que el que s'ha produït era alguna cosa que no era inversemblant, no era imprevisible per part fins i tot de les mateixes autoritats. El responsable de la policia de la lluita antiterrorista fa uns mesos havia dit no és qüestió de saber si hi haurà o no un atemptat islamista a França, sinó quan es produirà aquest. Ja, que per tant ho donaven per fet. Ens confirmen ara els nostres companys Joan Carles que les víctimes mortals serien ja en aquest moment 12. La zona suposo que continua, com estem veient en les imatges, imatges en directe, acordonada. És un perímetre de quina zona és aquesta? Explica'ns on s'ha produït justament aquest atemptat. Això és un carrer petit que hi ha al costat del boulevard Charles Lenoir. Boulevard Richard Lenoir és un dels boulevards, una de les avingudes que surten de la plaça de la Bastilla, és a dir, una zona força cèntrica de París, a prop del barri del Marais. Una zona popular que, en principi, l'atemptat es produeix just en aquest petit carrer que es diu Nicolas Appert, que és on hi ha la seu de Charlie Hebdo. El carrer està totalment acordonat. Nosaltres, la premsa, estem en un dels extrems i al mig hi treballen encara els serveis de seguretat. Per tant, com diem, això és el que passa en aquesta zona de la ciutat, però també tenim constància que, evidentment, el desplegament policial en aquest moment per tot París per intentar localitzar els responsables de la ciutat és excepcional. I ens deies, Joan Carles, que les persones que haurien comès aquest atemptat anaven encaputxades, per tant, a l'hora de explicar a la policia o de ser testimonis dels fets, la situació es complica, no? Sí, de moment sí. Estem encara en aquells moments de confusió en què les investigacions policials hauran d'anar esbrinant les pistes també respecte a qui es pot tractar, quines circumstàncies poden haver envoltat o que poden haver facilitat que s'hagi produït aquest atemptat. En tot cas, hi ha un altre factor que també hem de tenir en compte, és que les forces de seguretat aquí tenen molt detectades i controlades, almenys censades, bona part de les persones que han volgut marxar a fer la jihad
a Síria o a Iraq i que després han tornat, és a dir, que no ens estranyaria que fins i tot havent estat encaputades els autors de l'atemptat, doncs més endavant la policia pugui formular la seva hipòtesi de qui es tracta. Moltes gràcies, Joan Carles Pérez, per aquesta informació d'ultimíssima hora. Ja són, com dèiem, 12 les persones que haurien mort en aquest atemptat al setmanari satíric Charlie Hebdo de París.